Presentem Premsa Valencianista, Repressió, Resistència Cultural i Premsa Democràtica, 1958-1987, de Francesc Martínez i Sánchez, una coedició de la Universitat Autònoma de Barcelona, de la Universitat Jaume I, la Universitat Pompeu Fabra i la Universitat de València, dins de la col·lecció Aldea Global. Francesc, benvingut. Presenta Premsa Valencianista i per què este període? Premsa Valencianista agrupa el moviment de les publicacions valencianistes que sorgeixen entre 1958, any de naixement de la revista Sicània, i 1987, que és el fi del final de la primera legislatura autonòmica, no? Abraça el període precisament del franquisme, de les dificultats que té la premsa en valencià per expressar-se, la transició, que és un esclat de publicacions, i la primera legislatura autonòmica, els primers anys, quatre anys de l'autonomia, perquè encara estan les residus de la batalla de València, no? És durant aquest període entre el 76 i el 87 quan es produeix el boom de les publicacions valencianistes, coincidint també en el ressorgiment del valencianisme democràtic o el nou valencianisme d'arrel fusteriana. Anem a parlar per èpoques i anem a parlar també de publicacions. Comencem, les primeres publicacions, que tu has nomenat la revista Sicània, d'aquella època era la revista Gorg, què destacaries d'aquestes revistes? Bé, aquestes revistes, sobretot Sicània i València Cultural, que s'escrivien majoritàriament en valencià però utilitzaven el castellà, són les revistes que són el pont entre la premsa republicana, que acaba el franquisme, i la nova premsa valencianista que sorgeix en la transició, no? I d'alguna manera el mèrit que tenen és haver ajuntat o reunit els pocs crepúsculs del valencianisme que n'hi havia durant el franquisme, més enllà del món literari, que també n'hi havia una revista que seria Esclat, però aconseguissin reunir gent de la literatura, gent de la història, gent de l'Església, sense ofendre el règim, no? Que era complicat. I Gorg? I Gorg ja suposa, bueno, jo almenys ho dic així, per a mi la primera revista fusteriana, ja, la primera revista del nou valencianisme, que naix de les idees de Joan Fuster sobre la identitat valenciana, i ahir ja, en aquesta publicació, ja trobarem primeres espases que després estaran en el món de la política, la cultura, la universitat, ja durant la transició. Sí que és una revista de ressenyes bibliogràfiques, però ressenyant llibres fan molt de país, d'alguna manera. I arribem a la democràcia, i ahir comencen les revistes. Comencem des de 2 i 2, molt vinculada al PSPB, la revista Saor, vinculada a l'Església, el València Semanal, el Temps. Anem a parlar d'aquesta època i de diferents revistes, el Caldir. Què destacaries d'aquesta primera època de la transició i després en què es va convertir aquestes publicacions? I com van desaparèixer i per què? Sí, a veure, en la transició, bàsicament, es produeix l'esclat, no? I a diferència de la premsa valencianista republicana, que n'hi havia tres models fonamentals, premsa satírica, política i cultural, en la transició es produeix l'aparició de nous models, no? Des de premsa d'informació, no era diària, però el València Semanal o el 2 i 2, Saó a la seva manera i posteriorment el Temps, i premsa especialitzada de temàtica diversa, des de premsa satírica, cultural, política. Tenim el Pardalot i totes aquelles. Sí, i també ecologista, educativa, és a dir, una sèrie de models de periòdics que en l'època republicana no hi havia. Aleshores, és un model que jo anomeno premsa identitària diferent, no? Que té un element en comú, la llengua com a element de recuperació de la identitat, i també la seva preocupació per recuperar els valors de la identitat valenciana en moltes vessants, la història, la llengua, la cultura, les arts plàstiques, les tradicions populars. És una premsa que és fluctuant, molt precària, no és majoritàriament duta per empreses periodístiques pròpiament dites, és el que denomina periodisme popular, molt de voluntarisme, molt poc professionalitzada a nivell salarial, no?
i d'aquest període actualment sols se'n conserven 24, no? Sobreviuen 24, entre elles l'Espill, Saó, el Temps i algunes altres més. Però la majoria d'ells desapareixen sobretot per inanició econòmica i falta de suport també polític per banda de les noves institucions democràtiques. Què suposa l'aparició del Temps? La revista El Temps, que encara perviu fins avui. L'aparició del Temps suposa, diguem-ne, és el model de publicacions més modern. Les revistes anteriors havien sigut uns assajos que aglutinaven gent amb molt de voluntarisme, molt democràtica, en el sentit que creien en un periodisme crític, en valencià, independent, però El Temps ja suposa, diguem-ne, la professionalització o l'exemple de professionalització del que hauria d'haver sigut la premsa en valencià. Sí que també l'ambició del Temps territorialment és molt més àmplia, no es conforma en difondre's com València setmanal o dos i dos o Saó a nivell regional de País Valencià, sinó que el públic ja és de Catalunya, Balears, dels altres territoris del domini lingüístic. I sobretot la recuperació d'un setmanari que des del Temps del Camí de la República no l'havien tingut en la premsa en valencià. Per a mi ha sigut un referent, és un referent encara. I València Setmanal, per què va ser i no va ser? València Setmanal es va juntar en molts, en dos corrents, no? Un corrent, diguem, valencianista, que podia ser el minoritari, i un corrent progressista, però que escrivia majoritàriament en castellà, moltes idees diferents, i sobretot va ser la diana de la dreta, de l'extrema dreta del blaverisme i del franquisme. Aleshores, les dificultats que va tindre l'extrema i València Setmanal van ser enormes, sobretot perquè utilitzava un periodisme atrevit, gent que representa aquesta generació de periodistes que ve del franquisme, la generació dels periodistes de la transició, que després no diran les redaccions del País, Ràdio Televisió Valenciana, Amadeu Fabregat, Rosa Solves, Ferran Belda, diguem-ne, les primeres espases del periodisme valencià de la democràcia passaren per València Setmanal. Per què no va ser? Jo crec que també per temes polítics, perquè estaven dos corrents, diguem-ne, la Unió Democràtica del País Valencià, el Partit Socialista, moltes vegades també quan els partits polítics intenten ser accionistes, per dir-ho d'alguna manera, de publicacions que periodísticament tenen molt a dir independentment, doncs al final no acaben guanyant. En aquest treball en premsa valencianista no oblides tampoc les publicacions del blaverisme, al que dediques un capítol, no? Des de la revista Murta arribant a Llum i Claredat. Sí, sí. Volia ficar-les, una perquè, per dues raons, perquè són l'antítesi del que representa la premsa valencianista, perquè estem parlant de premsa... Inclús estètica. Estètica, sí. Inclús estètica, també. Estem parlant de premsa majoritàriament progressista, que utilitza les normes de Castelló com a normes d'unitat lingüística amb la resta del territori de llengua catalana, i és el 95% de les publicacions que apareguen. I quasi un 5% de publicacions estan en l'òrbita del blaverisme, del secessionisme lingüístic, de la ideologia dretana, de l'anticatalanisme, de l'antifusterianisme. És per a mi un valencianisme, com diria Francesc Villarel, adulterat, o com diria Joan Fuster, un espanyolisme mal dissimulat, però ells a la seva manera se consideren valencianistes i crec que havia de posar-les, no? També perquè es veig aquest contrast entre dues maneres de veure la realitat o la identitat valenciana. Moltes maneres de pensar. Premsa valencianista, repressió, resistència cultural i represa democràtica. 1958-1986, Francesc Martínez Sanchís. Ha estat un plaer parlar amb tu i sobretot per portar aquesta premsa, el periodisme d'un moment molt determinat, així al País Valencià, a la Fira del Llibre. Moltes gràcies a vosaltres.